Més dubtes per a presentar el catedràtic d'Economia Guillem López Casasnovas sobre l'efectivitat de la prova pilot amb els turistes alemanys que promou el govern. Creu que hi ha manca implicació, per exemple, d'AENA. Convidat pel Cercle d'Economia de Menorca, López Casasnovas diu que les exigències tan autonòmiques com estatals al sector turístic són impossibles de complir en aquestes alçades de la temporada. I és impossible tornar a aquest tipus de normalitat. I és qui ho digui, menteix. I me fa més poc una bategada perquè això serà l'embrió del que pot ser la ruïna de la temporada futura.